Hola, bon dia. Soc Joan Ferribàs, soc de Moixent i actualment estudio Integració Social al CIPFP La Costera, a Xàtiva. Actualment em trobo a Bolívia, gràcies al projecte Formant Professionals Solidaris i Solidàries del Fons Valencià per la Solidaritat, en el que també són col·laboradors el CIPFP La Costera i CEPAT. Durant el projecte hem estat treballant en diferents aules i tallers, com l'aula de fisioteràpia, on treballem sobretot amb xiquets petits, amb TEA i TDA. També hem estat col·laborant amb els diferents tallers que tenim a Facil, com el taller de carpinteria o el taller de costura. En lo professional m'enduc un aprenentatge molt enriquidor, ja que m'ha permès veure com es treballa a altres llocs del món. Al personal m'enduc una grandíssima experiència, que sempre duré com un molt bonic record d'aquest temps passat. Recomanar aquesta experiència a tot el món, ja que m'ha permès créixer tant en lo professional com en lo personal i conèixer una altra cultura.